Ei, hola a tothom, sóc l'Aranduru, benvinguts a un nou vídeo, la The Last for Darkness. The Last for Us, però no, Last és diferent que Last. Putos anglesos. Però vaja, seguim aquí el gameplay. Estem en una mansió plena de... gent marrana. Per què estic boig mirant una estàtua? Aviam. Company, què està passant aquí, tio? És una estàtua, tranquil. Està bloquejat. Un moment, posaré el volum del joc. Ara. Ara està molt millor. D'acord, aquesta és l'estampa que m'he trobat abans. Tot ple de cadàvers. Maco, i el tio sempre està tarat, està mig tarat aquest tio. Vull dir, sempre està boig. Dius, has vist 50 cadàvers? Fuc! Mira que va endavant, caracul! Oh, you again. I'll admit, your stubbornness impresses me. I'm beginning to like you more and more. Corre! Es quan la porta. No sé per què he palmat. He esperat massa o... D'acord. Easy. Val. Hola, vosaltres dos, perdoneu de molestar. The portal. I have nowhere else to hide from Willard. Fuck. Bueno. Torna a estar aquí. Una tita amb potes. Està bé, això. Molt bé. Una zona entremig, suposo. No hi ha dolor, no hi ha felicitat. Aleshores... enfrontem-nos al dolor. Aviam què és el que em porten. Molt bé. If Willard gets me, it'll be the end. I can't let that happen. Mira, aquí hi ha una clau, aquí hi ha una boca... És com posar la tita aquí. I una porra. Això és compte amb la tita, també. Ah, mira que bé. D'acord. Mola, el que us deia abans, un parell o tres episodis abans, de crear imatges inicials que convidin a passar directament. No sé fins a quin punt convida a passar aquesta imatge, però convida a descobrir coses. Això sempre està bé, crec, eh? Què és això? No sembla que sigui res, tampoc. O que és alguna cosa segur, però... El què? Doncs ja no ho sé.
sembla que pugui fer res. Sí que torno a passar. Doncs apa. Cap al camí principal, que crec que és el que he de seguir de moment. Després ja suposo que podré fer coses per aquí, no ho sé, però... Té pinta que de moment no hi pinto res allà. Va, d'acord. Va, vinga. Oh, shit. Bé. D'acord, no hi ha res per veure aquí. Mola igualment. En aquelles coses que s'han d'agafar. Au, som! Va, no hi ha res per veure. Em trec la màscara perquè crec que d'aquí poquet l'hauré de fer servir i hauré de córrer una mica. Crec, però em sorprèn que aquí no hagi de fer res més. No hi hagi res aquí atrapat, ni res. Però res, mitja volta. Que vinc de la dreta i vaig cap allà, oi? Val. No sé com arribar-hi allà. Corrent. Hòstia, hi ha alguna cosa aquí. No sé qui, però hi ha alguna cosa aquí. No veig. Bé, és igual. Té pinta que acabaré aquí. És una puta merda, perquè... That's good. Sembla que estigui bé, oi? De totes les possibilitats he tirat la bona. Ai, adéu. Ai, tensió, eh? I què? He de saltar i de... Què veus? Crec que hi ha un tio aquí, justament on està el punt central. Crec que hi ha un tio. O hi ha algú o alguna cosa allà. Té pinta, oi? Mira, aquí directament hi ha... Hi ha una paret, no sé, eh? Alguna cosa hi ha aquí. Val? Està bé, de moment està bé. Oh, shit, hola. Collons, tio. No mola gens això, eh? Va, que no em vegin els ulls, suposo. Aquest any vaig bé per aquí. Aquest aquí em pot veure. Aquest també em pot veure. Per tant, hauria d'anar cap a l'altra banda. I aquest aquí em pot veure, també. No m'han vist. Potser només és si passo per davant. So easy.
Fàcil. Ep. This is it. The child of Willard. Ah. And Amanda. I can tell by the scar on its face. I've seen it in one of the pictures in the crown symbol room. It seemed to be just an innocent newborn. Now, it's a monster. Reflection of Amanda's kidnapper's soul. Reflection of everything I've been finding in this fucked up world. I know one thing. If I kill it, I will cause Willard pain. There's nothing left for me. Oh, Jonathan. You really should have stayed in your depressing little flat. But here you are. Playing child killer. It is sad that we should finish in such a primitive way. Jumping into a fight to protect our offspring like animals. But don't worry, I'm not going to kill you. I am going to strip you of all humanity and make you a machine for eternal fucking. You shall see then that there is no good nor evil, and every conflict of this world is an abstract delusion. Lust is all there is. Let me show it to you. Okay. Oh shit, merda, vol fer coses per darrere. Què de fer jo? Ah! Un pèl creepy, però... D'acord, cap allà no era. Era cap a l'esquerra. Perfecte. Your thoughts are clamor. Lust is everything. Your resistance means nothing. You are nothing. Kneel before the priest of lust. Embrace my wisdom. The fate of an enthralled is the only fate awaiting you.
fa això, de veritat? D'acord. Let's go. Val. D'acord. Creepy. Màscara mentrestant, perquè si no, no aguantaria gaire. I ara cap allà. Au, hola. Cap aquí, oi? Llàstima. Llàstima perquè algunes coses no les he agafat ja, aquestes alçades, ja. Tampoc crec que les agafi, però bueno. Ja que estaven. Doncs... ja ha estat bé. I com és que... bueno, no sé si cap allà, però... Igualment, aquí... tallem el vídeo, porto 37 minuts, hi haurà retallades al monstre aquell, el no sé com funcionava, ha sigut molt aleatori, no li acabava de pillar el no sé què, perquè si em quedava davant de la porta aquella per trencar, em perseguia i no disparava, i bueno, disparava, ja sabeu, allò de la paraula aquella rara i tira poder, ja no sé, no funcionava correctament, no sé què estava passant. Bueno, al final he passat, però que... posem 37 minuts de vídeo, 38. I això, amb aquesta imatge, ens acomiadem. Si ja sabeu, us ha agradat, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris. Fins una altra. Adeu.